Bueno, hem vist dues parts totalment diferenciades. Els primers 20 minuts que hem sabut portar nosaltres al ritme, hem sabut portar nosaltres al joc, hem sabut portar el segle una miqueta on nosaltres volíem i que elles tinguessin molts dubtes amb atac. D'aquí que hem marxat guanyant de 3 a mitja part. Ells han fet unes variants ofensives que a nosaltres ens han penalitzat moltíssim, que tot i explicar-les i estar tota la setmana ens ha costat molt, però ficar-les en pràctica al partit. I després ja l'últim quart ha sigut un tema més d'efectivitat que una altra cosa. Elles han estat molt efectives cara a cistella i nosaltres doncs no. Suposo per una miqueta per la frustració i perquè no hem sigut capaços de jugar com hauríem d'haver-ho fet. Segona setmana seguida que ens passa exactament el mateix, que l'últim quart nosaltres entrem amb l'últim quart amb opcions tranquil·lament de guanyar el partit, però ens venim a baix a nivell d'anotació, en canvi l'equip contrari, tot el contrari. Ens han fet 51 punts a segona part, són una barbaritat. Realment sí que s'ha de pensar què està passant, en què ens estem equivocant, sobretot davant, a l'hora d'intentar que les jugadores estiguin més preparades per tirar, que estiguin més intenses, que movem una miqueta més la pilota i que no ens ho tirem poder el primer passe o el segon passe, però això tocarà treballar durant la setmana. Realment sabíem que aquest moment arribaria, sabíem que el fet que les júniors siguessin una part important del sènior, arribaria aquell moment que ens trobaríem en la segona fase amb el júnior, que és un equip que opta tot, que el primer objectiu òbviament és entrar a final a 4, ajuntaríem partits importants del Lliga 2, que s'ha d'intentar fer la feina el abans possible al Lliga 2 perquè les jugadores júnior puguem donar el 100% a la seva competició. Serà molt dur, a partir d'avui tenim 25 partits en 9 setmanes, és una barbaritat. No ens dona temps a pensar molt, el que sí que hem de fer és demà quan ens aixequem i hem de pensar en els partits que ens venen al cap de setmana, que són superimportants, que s'han de treure els dos sí o sí, i la setmana que ve a tornar a treballar. Ha anat de menys a més, elles han tingut un inici molt bo, hem estat capaces de ficar-nos a partit i la segona part sí que ens hem trobat molt més còmodes a nivell d'intensitat, de duresa, i hem tingut aquest encert que ens ajuda. Jo crec que aquí és on ha entrat el punt de l'encert. Nosaltres estàvem bé, estàvem trobant tirs alliberats i ara al punt final on estava que es podien ficar, però hem tingut aquest puntet de jugar bons tirs i de ficar-los, que ens han donat aquesta tranquil·litat. Però sí, Sant Adrià està tot el partit. Jo crec que el resultat final és una mica enganyós, no reflecteix com ha anat el partit i la igualtat que hi ha hagut en tot moment. Anar viva el Xolo, anar partit a partit a nivell competitiu i aprofitar-lo perquè les nenes vagin donant passets endavant. Després ja veurem, però contents que portem ja 16 partits i tots 16 els hem competit, que aquest és el camí.